vaig tenir un fill, als 27 anys, vaig tenir un fill i vaig començar, vaig dir, m'haig de plantejar fer una miqueta d'esport. Vaig anar a alguna cursa popular i bueno, vaig començar doncs, a participar aquí, participar allà i anava guanyant tot. Més de 4.000 trofeus omplen de records les habitacions de Quima Casas, una pionera de l'atletisme femení a Catalunya que pocs mesos després de ser mare es va llançar a completar un repte majúscul. Vaig fer la primera marató de Catalunya. Sentia parlar d'una marató, però tampoc sabia quina distància era la marató, però m'hi vaig apuntar. Era 1979, segona marató de Catalunya i només 5 dones a l'arribada, entre elles la Quima Casas. No hi havia roba esportiva com ara, no hi havia calçat esportiu com ara. És ara que tots anem molt ben calçats, molt ben vestits, però tants anys enrere no hi havia res. I vaig sortir la primera marató amb unes xaruques. I bueno, jo només sé que quan me faltaven 20 quilòmetres per acabar la marató, me vaig quedar estirada allà a terra i dic, no acabo, em moro. I una senyora em va deixar les seves sabatilles per poder jo acabar les seves espardenyes, unes espardenyes de carrer, que us pot dir, quasi. Me'ls vaig posar i vaig acabar aquella marató en 5 hores. I vaig dir, juro que no correré mai més. I mai més faré cap marató. Una promesa que, òbviament, va trigar molt poc a trencar. I, bueno, vaig començar a entrenar, córrer, entrenant una miqueta més, 3 dies a la setmana, i me'n vaig anar a Madrid. I a Madrid ja vaig baixar 45 minuts el temps que tenia de la Marató de Catalunya, en un mes i alguna cosa de temps, vaig baixar 45 minuts el temps. Un any més tard, el 1980, es tornava a plantar la sortida de la Marató Catalunya-Barcelona. Una cursa brillant i una victòria èpica amb 3 hores, 9 minuts i 53 segons. No m'ho esperava, estava tan nerviós i no m'ho esperava. I al veure que vaig guanyar, doncs va ser un record molt bonic, molta alegria, i pensava, ets a casa, ets a Catalunya. Bueno, aquesta jo crec que ha de ser una de les més especials. Després arribarien dues victòries més, les de 1985 i 1987. 3 primers llocs que encara avui la converteixen en la maratoniana amb més triomfs a Barcelona. S'ha de dir que la marató és una carrera molt de coco. Si estàs ben preparat, has de repartir molt bé el teu esforç, però si estàs una mica bé... La veritat, jo tinc molt bons records d'aquests anys, tinc bons records. Ara que em porto 189, només m'he retirat amb una. Gairebé 200 maratons que no frenen les seves ganes de sortir a córrer. Corro perquè m'agrada i si a part que t'agrada aconsegueixes alguna victòria, penses, hombre, això està bé, guai, no? Corro, encara corro, no faig les marques que feia, però penso que, mira, també ara tinc una edat, després de tenir una altra edat, i mentre pugui continuaré fent-ho. Els camins de la Garrotxa segueixen veient les gambades d'un atleta de 66 anys que continua fent història.